com que hem parlat de sindicats, la plantilla de llocs de treball, llocs de treball, plantilla de treballadors, la darrera setmana, i crec que ho vaig preguntar en comissió informativa, però no em van poder respondre perquè encara no estava del tot, com es diu, decidit, entenc. Ens va arribar per vies dels sindicats que la proposta de TEI que s'havia acceptat en la nostra negociació de pressupostos, en lloc de ser una TEI a jornada completa, seria una treballadora, una tècnica especialista infantil a temps parcial al 50%. El nostre prec, o la nostra pregunta, és si ens poden confirmar que això serà així, o si algú ens ho pot confirmar, o si no ens ho poden, o ens han de, encara no estan per decidir, bueno, en quina situació es troba aquesta, perquè això és un acord de pressupostos. Bàsicament vinc a dir que nosaltres vam fer un esforç determinat i ens agradaria saber si és que és per mitja treballadora o per una sencera. Moltíssimes gràcies. Gràcies. No sé si ara mateix té la resposta el senyor Aroles. Endavant. Sí, aquesta proposta que s'ha comentat en diferents espais, la primera vegada que va sorgir aquesta idea de reforçar el taler va provenir del propi servei d'educació, perquè comparant el personal respecte al número de grups que hi havia, l'escola al taler era la que, diguéssim, estava menys dotada i, per tant, el servei d'educació va fer aquesta primera alarma, tampoc alarma perquè no era una situació alarmant, però en tot cas sí que ho va posar sobre la taula. Posteriorment, parlant amb unes representants del col·lectiu de mestres de les escoles bressols abans de l'estiu, va sortir també aquesta proposta per part seva i en tot cas, tant en una ocasió com en l'altra, sempre es parlava d'una persona més però de mitja jornada, que és el que faltava per equilibrar aquestes hores de personal docent en el taler respecte als altres centres. Per tant, s'ha posat una persona més, però el còmput d'hores, com dic, per equilibrar els 3 centres és aquesta mitja jornada d'una tècnica d'educació infantil. Granollers Primàries.